anava a un lloc que diuen les càmeres. Allí he anat molts anys. Quan era una dona armena francesa, la vendimia, me n'anava. I quan venia l'amo feia tu al puesto. I tornava i me posava al mateix puesto que estava. Però anava la filla. Quan era una dona vendimia, me n'anava la vendimia. Quan venia, anava altra volta on treballava. Tornava al puesto. En la càmera, en quin producte treballaves? Allí, en taronja, en de tot, a guerra de fruta. Allí eren les càmeres grans i allí posaven tot el gènere i ara entreguen, si feien taronja, si feien peres, si feien el que feien. Les Pasques ja ho crec, que se la vam anar en carros a la Murta, a tots els puestos en carro. Ja. Me'n recordo que era abuelo teu, abuelo teu no, abuelo del tío. Tenia un animal de que era, en temps de guerra, era d'aixòs arrels. I pujàvem totes les xicones, totes dalt del carro. I quan t'apreguem a mitjà cap i comença a empinar-se l'animal. I totes tirats de per darrere. A terra. I s'empinava l'animal i totes piquets al llit. I me recordo més d'això, mare meva. Mira, fins que plegàrem a puesto. Així a les danses que jo... Tenen danses, ara encara en fan, encara Sant Roc. Tenen encara en fan, era més d'agost, de danses. Si vostè era de Sant Roc, fan danses. Deixen tots xiquets, animals xiquets. Després, els més majors portaven uns tratges més bonicos, com feien la festa de l'Assumpció, uns tratges. Cada nit eren un tratge. Ara és molt bonic. Antes ho llogàvem, buscàvem i ara, això ens vestíem, però ara no. Ara són els tratges, les mares, però... bonicos, sages molt bonicos. Sí, sí, anàvem unes quantes persones, anàvem un grup de persones, i allí ens quedàvem, teníem llits així bons, que els amos eren de categoria. Els amos eren molt catòlics i molt bé. I estàvem de categoria allí, de cine. Ells patien molt per nosaltres, i eren molt bons, molt bones persones, molt. I ens donaven llit, ens donaven... El menjar ens el compràvem nosaltres. Portàvem de casa portàvem avió, i allí si feien alguna cosa la compràvem. El pa el compràvem per tots. Cada un menjava el que volia. Però l'altre, cada un se guisava el d'ella. I fèieu festa entre els espanyols aquí? Sí, sí, allí, pues, allí cantàvem. Jo sempre estava cantant. I ballant? Ballant no, perquè ballar treballant bé i ballar i no pot ser. Però ballar i ballar. Cantar sí, cantar podia cantar, però ballar no. Pues cantaré una. Con una copa de vino en la mano, una guitarra y un cariño de mujer, nos encontramos como un soberano y regalamos simpatía y querer, porque en España lo que sobra la alegría. Y nos sentimos tan felices al cantar, y hasta las penas la volvemos alegría, porque tenemos la grandeza de mostrar. No cuenta, pero porque se mira allí. ¡Viva el vino y las mujeres! Y las rosas que calienta nuestro sol. ¡Viva el vino y las mujeres! Que por algo son regalos del Señor. Y viva los cuatro puntos cardinales de mi patria, que vivan los cuatro juntos, que forman nuestra bandera y el escudo de mi España.